Doncs estrictament la illa de calor seria aquell augment de temperatura que experimenta una zona urbana a conseqüència d'aquell canvis d'usos del sòl per fer edificacions, carrers que estan asfaltats, etc. I es manifesta en el fet, sobretot per les nits, de que la temperatura és superior a la temperatura que tindríem si aquella zona fos una zona rural com prèviament havia estat abans de la instal·lació de la ciutat. I avui en dia es detecta per la diferència de temperatura que hi hauria entre diferents punts de la ciutat i la part ja exterior de la ciutat, la zona que voreja aquesta ciutat. Doncs nosaltres, a nivell de la ciutat de Barcelona i a partir d'imatges de teledetecció, hem arribat a detectar diferències de temperatura superior a 7 graus. Però fins i tot és possible que a ciutats més grans s'hagi arribat a diferències superiors a aquestes. Podríem anar ja cap a la zona del Llobregat, del Prat de Llobregat, diríem al Baix Llobregat, ja podríem detectar aquesta diferència. Hem de pensar que, a més, no solament és els edificis, l'asfalt i tot, sinó després la distribució del vent que es produeix pels carrers, la variació de la brisa com entra a la ciutat. Hi ha altres factors a les ciutats i poblacions grans que també queden afectats per la construcció del que diríem el relleu urbà. Realment el més important de tots és aquest canvi en l'intercanvi de radiació, diríem, entre el que seria la superfície, en aquest cas la de la ciutat, i l'atmosfera. Per tant, el que nosaltres tenim és que la ciutat, en la seva composició, atrapa més calor i, per tant, també després la seva temperatura augmenta, perquè aquest balanç radiatiu és diferent del que tindríem. Per exemple, per la nit nosaltres tenim una disminució de temperatura molt més ràpida en zona rural que en zona urbana on hi ha hagut aquest amagatzament. I això ho puguem notar simplement en una zona rural, si ens apropem a la paret d'un edifici que li ha estat donant el sol durant el dia, doncs veurem que hi ha una diferència de temperatura molt elevada respecte a si nosaltres ens allunyem un parell de metres. Les conseqüències serien, sobretot, la primera, es pensa des del punt de vista de la salut, perquè si això ho unim al tema de l'augment de temperatura degut al canvi climàtic, doncs això fa que per les nits hi hagi un refredament inferior del que seria necessari, sobretot si estem parlant de l'estiu, també, per mantenir una salut, sobretot aquelles poblacions que per al seu estat, per la seva edat, etc., són més vulnerables. Aquest és el primer. I després ja estaria tot el tema de redistribució de temperatures dins de la ciutat, aquest procés que li diríem de feedback també una mica, perquè com fa més calor posem més aire condicionat, com posem més aire condicionat el calor que traiem de les cases va cap als carrers i per tant aquest efecte d'illa urbana encara puja més. És un cercle és un cercle amb una problemàtica doble. Per una banda, perquè més consum d'energia, si pensem ja en tot el tema de canvi climàtic, emergència climàtic, implica menys mitigació en l'actualitat, és a dir, estem contribuint encara a un augment de gasos d'efecte hivernacle en general, i per altra banda implica més augment de temperatura, per tant es va realimentant i cada vegada necessitem més energia. Per tant hem de buscar solucions que siguin una mica diferents del que es podria pensar. Per mi, realment mantenir les zones rurals vives i poder portar molta més gent a zones rurals és indispensable. Hem de dir que hi ha models que proposen tot el contrari. Diuen el millor és agrupar a tota la gent a la ciutat i així tenim tots els serveis centralitzats. I per tant no hi ha aquesta despesa energètica en transport. Jo optaria per un model molt més distribuït. Això en primer lloc, per tant, no aportar tota la gent a les ciutats, des del meu punt de vista. En segon lloc, un altre ja seria l'augment del verd urbà, d'acord? Un verd que hem de buscar com reciclar l'aigua, perquè hem trobat, aplicant ja models, que el rec a la ciutat, aquesta vegetació, refresca també. I recordem nosaltres que aquesta idea de llançar vapor d'aigua s'utilitza molt a l'estiu,
Doncs, per tant, hem de buscar com utilitzar aquesta aigua, aquesta és la segona qüestió, i després una altra ja és tota la part urbanística i arquitectònica, tant a nivell del tipus d'edifici que es fa, com a nivell de materials que s'utilitzen. Això és fonamental. Però hi ha models, per exemple, ara que estan tractant de recuperar el que serien els terrats dels edificis, transformar-los en zones verdes també, per d'alguna forma, i donar-los una utilitat doble, tant per l'esbarjo de la gent com per disminuir aquest efecte. Per primera vegada a la humanitat, la gran preocupació és que l'activitat humana està alterant el clima de forma general. Per tant, en aquest moment nosaltres estàvem dins d'un període que podríem dir un òptim climàtic, el segle XX ha estat dins d'un òptim climàtic, nosaltres vam sortir del que seria la petita edat de gel a finals del segle o mitjans del segle XIX, i per tant sí que hi ha un petit escalfament després, però en aquest moment no és que nosaltres estem accelerant el canvi climàtic, és que hi ha una variabilitat climàtica natural que el que nosaltres estem fent és afectant-la, canviant-la, introduint un factor que en comptes de tenir aquesta variabilitat que normalment retornaria al que podríem dir èpoques millors, més òptimes per la vida, i èpoques més difícils per la vida, doncs el que estem fent és accelerant, creant un augment de temperatura que el propi mecanisme de feedback està accelerant. Per tant, la gran preocupació és que aquest canvi climàtic d'origen antropogènic s'està accelerant fins i tot més del que s'esperava. Això està contemplat realment en tots els estudis que ja hi ha de sostenibilitat. I sobretot en zona mediterrània el gran repte són el que es diuen les megaciutats, malgrat hem de pensar que aquest efecte d'illa urbana també es registra a poblacions rurals, no hem de pensar solament aquí a Barcelona. Clar, evidentment la intensitat és menor, però hi ha moltíssims estudis de moltes poblacions. El problema que tenim és aquestes megaciutats que, a més, en el nostre cas, les tenim situades també en zones que experimentaran altres tipus de riscos que es poden veure agreujats pel canvi climàtic. I important també tenir present que la variabilitat natural, com podria ser el fenomen del Niño, per exemple, que ara es parla de que tenim un Niño que toca començar de forma natural, un fenomen, i que depèn de l'intens que sigui, augmentarà molt més de forma natural aquesta temperatura que estem augmentant de forma antropogènica. No té per què, segons la variabilitat natural, no tindria per què estar augmentant la temperatura. És a dir, no estem accelerant la variabilitat natural, sinó que estem modificant la variabilitat natural en aquest moment. I això és molt important que la gent ho tingui present de cara a veure quin és el nostre efecte o quina és la responsabilitat, per dir així, de tot el sistema que en aquest moment hem desenvolupat i tenim. No ens podem permetre dir això, malgrat que sí que hem de ser molt conscients de la situació en la que estem i no tancar els ulls. No ens ho podem permetre perquè tant el planeta com tota la biodiversitat que tenim al planeta, com les generacions presents, que en aquest moment són nens, i futures, tenen dret a gaudir de la vida i gaudir del planeta. Per tant, no podem dir aquí apagar la llum i ens marxem. Apaguem la llum per no consumir energia, però no tanquem, diríem, la finestra a aquesta esperança activa. Llavors, la resposta seria, en aquest moment, a nivell internacional, ja estem veient que probablement arribarem a 1,5 graus. El darrer informe de l'Organització Meteorològica Mundial ja ens parla de que puntualment la temperatura, però es tornarà a recuperar. El repte és no seguir augmentant. I també hem de ser conscients que el món que coneixeran i els descendents i la gent que ja ha nascut en aquest moment, i fins i tot nosaltres, no serà el mateix que nosaltres teníem a finals del segle XX. A nivell de temperatura, a nivell de fenòmens meteorològics, a nivell de l'impacte que pot tenir a la biodiversitat, perquè hi ha un canvi
climàtic i un canvi global, no? On també hi ha altres límits. Però jo acabaria dient que no al catastrofisme, sí amb una visió compromesa de que tots tenim que ajudar a aquest canvi.